Veïns de Canovelles nascuts a Andalusia, Galícia, Senegal o Colòmbia són alguns dels protagonistes del documental Terra Compartida, un reportatge audiovisual impulsat pel col·lectiu Trucolèctiv, que narra com han viscut la migració diverses persones. I ho fa d'una manera interessant, coneixent-los a casa seva, compartint un àpat i els costums de cadascú. Un projecte on s'expliquen històries de gent del poble, sobretot col·lectius que estan representats en individus on amb un menjar típic del seu país ens expliquen les seves vivències. Vivències que han tingut durant el viatge que han tingut i compartir-ho amb altres persones que han passat per lo mateix. El documental s'ha presentat en un acte que ha comptat amb actuacions com aquestes. El treball ha servit també perquè els veïns es coneguin més entre ells, les seves històries i els seus orígens. I és per felicitar-nos tots plegats perquè veiem la feina que s'ha fet a nivell, diríem municipal, però diríem com a poble, i la feina que han fet aquests joves, que aquí denota que realment s'estimen el seu municipi i realment es creuen una cosa que s'està portant a terme, que és aquesta equació que tenim al nostre municipi. Els protagonistes també han estat presents a l'estrena. Muy bien, muy bien. Vamos, quedamos contentos con... Bueno, yo por mi parte creo que ha sido muy positivo en general, porque hemos aprendido de otras culturas y de otras costumbres que se desconocían. Bueno, por mi parte diría que es bueno que hagan que los jóvenes vean un poquito lo que es la inmigración, que hay otras culturas, otra forma de pensar, hay gente que viene aquí a trabajar y a ganarse la vida limpiamente, honradamente. Els impulsors de Terra Compartida han estat treballant més d'un any en aquest projecte.